d'estels que brilleu només per mi. Ciutat d'estels, hi ha tant món per descobrir. Qui sap, ho vaig saber el primer moment viscut amb tu. I avui els somnis es fan reals. Ciutat d'estels, hi ha una cosa que tu vols. Allà dins dels bars, travessant el fum que hi ha als restaurants. Amor, allò que tothom busca és l'amor d'algú. Buscar, Mirar, tocar, ballar, mirar-se als ulls d'algú, il·luminar els cels, obrir el món i sacsejar-lo. Una veu que digui estic i estaré bé. No m'importa saber on jo vull anar, només necessito un sentiment, un ratatà dins del cor. crec que aquí em quedaré. Ciutat d'estels que brilleu només per mi. Ciutat d'estels. Mai us he vist brillar així. Hola! Hola! Espero que us hagi agradat el vídeo. Vam estar gravant ahir fins les 3 i pico per als plànols aquests així nocturns, Però van quedar però bé. va valdre la pena. Sí. Us passeu pel canal del Xavi perquè jo no tinc tants vídeos així tipus videoclip. Aquest vídeo és una mica diferent del contingut del meu canal, però si us ha agradat, ell sí que fa més vídeos així, o sigui, passeu-vos per allà perquè són molt xulos i us agradaran molt. I també surt l'Èlia, que Jo això és surto en important. alguns per allà. Teniu aquí les meves xarxes socials, us deixaré les seves també. I merci per tot. Gràcies. Adéu. Adéu. M'activo. Ah. No tinc son.